Què està passant aquí? ¡Agua! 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 Què, celebrant el títol abans d'hora, Campeones, campeones... No, perdona, nada de celebraciones, ¿eh? Estábamos diciendo... Campesinos para animar a toda la gente que trabaja en el campo. Sí. ¿Y aquest cava? No, esto es para despedir a uno de los jugadores que más alegrías le ha dado al Barça. Arbeloa. Ja, i aquest pastís, què? ¿Ese pastel? Bueno, pues resulta que hoy es San Gregorio Ostiense y es para celebrar que no conocemos a nadie que se llame así. No, si està bé, si una maneta a l'Espanyol no passa cada dia, està bé celebrar-ho. Sí, La llàstima és no haver guardat un bolet per l'Atlètic de Madrid a la Champions, perquè jo crec que ara potser estaríem a la final, Mira, Joan, te voy a decir una cosa, Cortando el rollo, eres único, único. Mira, Luis Enrique, tampoc n'hi ha per tant, ¡Oh! ¡El camerino de Pau López! Va, deixa el pobret, que deu estar fotut, home. Vamos a gastarle una bromita. Pau, surt un moment. M'estàs imitant? No, que segur que us rieu de mi. Va, surt, que el Florentino està esperant que li torneu el maletí. Mira! ¡Otro más! 6-0! ¡Toma! Mira, te'n fotré una que per tornar a mossegar un defensa necessitaràs dentadura postissa. ¿Qué me estás diciendo a mí? ¿Qué? Violència aquí no, O no torneu a venir. Vinga, va, doneu-vos la mà. Doneu-vos la mà, va. I ara una abraçada, va, una abraçada. Això és el Cracòvia, un programa on per sota els colors hi ha fraternitat. Un programa on parlem amb una sola llengua, la llengua de l'humor.